Hi ha enquestes de Chichinabo i hi ha enquestes científiques. Avui anem a parlar d'una pense, que de les denominades científiques, perquè l'empresa que l'ha realitzat, bona nit, estem en la cafetera, no estem parlant d'altra cosa, és una empresa que la va clavar l'última vegada que va fer aquesta enquesta. Però abans d'entrar en la matèria, conegam com no, els nostres convidats en el dia d'avui. Mònica Richard, Partit Social de Gandia, bona nit. Emigua. Bona nit, gràcies per convidar-nos. Vostè és de les que creuen les enquestes o les mira simplement per curiositat? Bé, bueno, jo les mire per curiositat perquè realment no creguem en, en les enquestes i més si estan cuinades amb, amb per Arturo Torro en aquest cas. No? Diguem que jo vinc d'un partit que hem estat dues legislatures amb unes enquestes que ens donaven majoria absoluta, 14 i 15 consejals, i després els resultats a les urnes van ser completament diferents. No soc gens optimista, no me les crec, crec en les sensacions en el carrer i en el parlar en el tu a tu en la gent i en, en això sí que crec però no crec en les enquestes perquè són, són els primers que moltes voltes te criden a casa, contestes i contestes el primer que el passa pel cap. Mai dius la veritat. Dit això, coneguem el nostre següent convidat, don Miguel Pérez, periodista. Bona nit. Vostè creu o no creu és ateo o és creient? És a mitges. Eh, jo no creo en elles per a ver les ailes, no? En este cas, eh, benvingudes siguen, sembla segons qui les encomana estan escorès pa cap un lloc o cap a un altre, però en definitiva el que ve així és animar tot això de cara al resultat final que la verdadera enquesta tot sabem que es fa a les 8 de la vesprada quan es tanquen els col·legis electorals. I això és, això és la realitat. Senyor Víctor Soler, portaveu del govern, bona nit. Què tal? Molt bona nit. Vostè sí que creurà en aquesta enquesta, no? Jo crec en totes les enquestes que estiguin ben fetes i seguint eh, els paràmetres científics Eh, com marca doncs, el rigor científic i acadèmic. Jo soc llicenciat en Ciències Polítiques i crec que una bona enquesta, ben feta, reflexa de forma molt fidedigna quina és la realitat social o política eh, d'un determinat àmbit territorial. I per tant, quan una enquesta se, va, se fa ben feta, i se fa en rigor, eh, dona moltes les clares eh, quina és la realitat i el pol ciutadà respecte a un determinat tema. Per tant, les enquestes són necessàries i, i ben fetes encara millor. Deia, hem dit que hi ha enquestes de Chichinabo, perquè l'última que va fer el senyor Rausell, i inclús podies votar 10 vegades la mateixa opció, i hi ha enquestes científiques com pensa que és esta sobre 505 persones i a més aleatòriament. Don Abuel González, eh, avui vostè ve en, en un rol canviat, va vindre l'última vegada com a alcaldable i avui com a, a consejal. Bona nit, primer que res. Bona nit, gràcies per convidar-me, com sempre. Eh, vinc amb un exercici de responsabilitat històrica per la Gandia, per a tots els ciutadans d'aquesta ciutat, que és el que hem fet amb unes forces que ens hem unit per salvar, per salvar la situació dels nostres, de nostres ciutadans, que estan en la ruïna total, que estan passant molt mal, que estan visquent com un govern s'oblida d'ells i, òbviament, en el cas d'aquesta enquesta, com els menteix descaradament. Jo crec en el periodisme i crec en el rigor científic, com ha dit Víctor, però aquesta enquesta no ho complix. Els propis periodistes de Gandia ho han dit, on estan els percentatges, on estan els les variants, no han aparegut, han aparegut simplement unes, un, uns números Eh, se ha manipulado, agafando el nombre de Podemos y digenli a la gente, en el caso de que se echa frente, eh, a la gente que Guañem es Podemos y por lo tanto la credibilidad es absurda de esta está. Me em preocupa que los gobernantes de hoy en día, que el señor Víctor Soler, que, que Arturo Torrón esté acostumbrado a que es cosas espectaculares, pero me sorprende que Víctor Soler caiga en, aquest, en aquesta vergüenza. Per tant, eh, estarem a l'altura de les circumstàncies i estic segur que anem a tenir un resultat molt bo. És un, altre, és un altre punt de vista, en este cas el de Nahuel González, que a partir d'ara li tenen que dir que pertany a més Gandia, no? perquè lo de correcte. Unida correcte, sí. ja diguem, està aglutinat. Sí. Bé, pues ja sabem de què va el primer tema de les enquestes. És una enquesta que va realitzar una empresa, concretament Ceres, Investigació Sociològica i de Mercats. I el primer punt que volíem tocar d'aquesta enquesta que analitzarem amb els nostres convidats és la distribució, senyor Soler, de la mostra d'edat, perquè curiosament de 35 a 50 anys ha sigut la gent que més ha tocat aquesta enquesta, que és, diguem la l'edat que la gent té més clara aquest posicionament polític. Sí, bueno, jo per fer un apunt, el Partit Popular no fa enquestes per a que el senyor Nahuel de Compromís o d'Esquerra Unida o de, de tot de més gran dia se les crega o no se les crega o Esquerra Unida. El Partit Popular fa enquestes des de fa moltíssim de temps, sempre ho hem fet i és una ferramenta que tenim per a, com dia, polsar quin és el sentiment ciutadà respecte a determinats temes. Per tant, eh, si se la creu el senyor Nahuel, perfecte, si no se la creu, no passa okay, res en. amics. Tu creus que el Partit Popular ara mateix segons ben punts a Gandia va estar en matxa no, de creus de veres? Sí, di, deixem que parle, deixem que parle, gràcies. que sorprèn, sorprèn Respecte a la fitxa tècnica que comentava el, el moderador, certament és una enquesta que s'ha fet en una mostra molt representativa, són 505 cridades telefòniques eh, que aglutinen a tot l'espectre poblacional que tenim a la nostra ciutat, eh, respecte per edat, respecte per el, la seva ocupació, si està aturat o no està aturat, el seu nivell d'estudis i sobretot atenent a la realitat territorial, demogràfica, demogràfica eh, respecte als districtes de, de Gàndia. Per tant, eh, s'ha fet un bon treball de mostra que és fonamental per a que una enquesta tinga resultat i a partir d'ahir ha aquest qüestionari telefònic per a eh, parlar d'intenció de, eh, de vot, simpatia, valoració de líders locals. I en aquest cas, eh, senyor Pérez, les coses pense que claretes perquè ha eh, sigut 505 persones totalment aleatòries. Després parlarem de, de quin han sigut diguem, els barris que més, que més han polsat l'opinió pública. I canviem, en aquest cas, a la situació laboral, perquè eh, quasi la majoria, en aquest cas el 31% dels enquestats, eh, treballa baix compte de altres. Sí, en aquest cas és l'aspecte el, el que marca els paràmetres d'aquesta enquesta. No? Independentment de, de, de resultats, que és la finalitat que es busca en l'enquesta, el que es tracta és de polsar l'ambient de la ciutat. Eh, és lògic que a qui li eh, sembla bé i li dona un resultat positiu, en aquest cas el Partit Popular, estarà desvanit i conscient de del que està fent o de del que farà i aleshores els altres partits, uns, els que apareixen o no, o altres, com en aquest cas el, el grup de Més Gandia, potser pues, els pareix que, que, que no reflecteix, reflecteix la realitat de la ciutat. És lògic i normal, per això estan les enquestes, per encontronar-se i veure qui de tot té raó, però en definitiva el que es tracta és, i no va més enllà, de que s'ha en l'ambient en la ciutat, a uns s'agradarà, a altres no, és possible que passi, és possible que, que tot això sigui de veres, sí, en aquest cas no hi ha que tirar per terra uns resultats que l'únic que venen a fer és encausar a lo millor com està la situació real en Gandia i benvinguda siga. Hi ha alguna cosa que crida poderosament l'atenció, senyor González, és que per distribució de nivell d'estudis, majoritàriament el 30% eren universitaris. A on se diu, se diu, sempre s'ha comentat, que un quan és universitari sol ser més d'esquerres i quan és ja més major sol ser el de dretes. Com he dit abans, aquesta enquesta està totalment cuinada i no ho dic jo. Si mirem el periòdic Will Levante o mirem altres periòdics, qüestionen molt la credibilitat d'una enquesta que, com he dit abans, no diu ni els percentatges. Per tant, em sembla prou preocupant que un programa com aquest i el presentador li donin tanta legitimitat de que tinguin un poc de rigor periodístic a l'hora de qüestionar-ho. Em sembla prou vergonyós, jo la simplement, veritat. Simplement, eh, al que li, davant, jo simplement he estat el que he dit El que ha Víctor, nosaltres, com a més gandia, dia, eh, l'enquesta no ens deixa mal tampoc, perquè si calculem els vots que no perguem per la llei d'ont al Unir forces estem de 6-7 regidors, que dins de cap ara mateix seria, estaria prou bé. Nosaltres igual aspirem a guanyar les eleccions a Gandia i anem ara per totes, per això ens hem, ens hem unit. Val? Com he dit abans, aquesta enquesta que de, de sentit, encara que hi apareguen imatges, és una enquesta del Partit Popular, que li queda a la gent clar, no és una enquesta encomanada per, per un estudi sociològic o un estudi periodístic o inclús un mitjà de comunicació privat, l'ha fet un partit polític i l'enquesta ha sigut presentada a Aixina per l'alcalde de Gandia. Vull dir, que em sembla molt preocupant. que un alcalde tenga que legitimarse y tenía que explicar una encuesta, conían profesionales de la comunicación, la junta también, que podrían haber ¿vale? Como he dicho antes, el tema de Podemos me sembra también que, que debería demandar perdón al Partido Popular. Yo me parado en, en algún company de Podemos, evidentemente que es el voto, en cara no, no tener asignata ningún, pero se ha de respetar, el subproceso proceso interno, se ha de respetar las decisiones. de no puede No os en una encuesta y, y obligar a la gente a decirle, si votes a Podemos, hagan día. Estás votando a Guañán Gandía, que es un partido político de tres personas registrar como partido político. Es algo de manipulación absoluta, que enseña muy greu. Y, y si con tema este que es detalle y, y la orquesta sacara FED, en el caso de que se sacara de que estuviera esta está fe en un rigor científico, ya carecería de sentido. Por lo tanto, yo demando un poco de responsabilidad al señor Víctor Soler. perquè no, que no li prengui el pèl als ciutadans que estan passant prou mal com per aquí damunt este He que aguantar aquestes coses. En aquest cas, senyor González, per al·lusions contestaràs en seguida, Víctor, però eh, continuem en, en Mònica en el tema de la presentació perquè una de les polítiques més valorades, més conegudes és vostè, sin embargo, eh, bueno, eh, pareix que es queda sense representació sí, a... al consistori. Això és l'any que els no? que, que llegit i també em semblen un poc estrany com puc estar tan valorada, no? des d'una posició humilde, no? com puc estar tan valorada i sin embargo el meu partit no entra Yo no le doy en cap tipo de credibilidad. Yo diría un poco con Badir Suárez, no no me quieran tanto y votenme más. Sería sería la meua la meua frase. No me quieran tanto y votenme más. Pero ya el di que esté un poco en la línea de de Nahuel. Nosaltres no donem cap tipus de credibilitat a les enquestes, no pensem que sigui rigorosa, també és una, una enquesta que està cuinant dins del seno del, del Partit Popular, doncs nosaltres ara no van a llevar-nos la il·lusió, anem a seguir a treballant a, a peu de carrer, anem a, a seguir apostant i seguint proposant per a la ciutat des d'un punt de vista cordial i amable per als ciutadans, i anem a seguir fent coses que encara tenim quatre mesos per davant i tot és possible. Com hem dit, per il·lusió, i tal com vostè, senyor Soler, però fent referència a lo que deia el senyor Nahuel en el que podia fer-se en una enquesta en una empresa privada, mireu el que ha passat a Madrid. En set hores han fet una enquesta que ho ha revolucionat tot. Llavors, la credibilitat va per barris. No, eh, fa, és curiós, no? El senyor Nahuel no li dona credibilitat a l'enquesta, però està profundament indignat perquè pareix que li molesta i li preocupa, sobretot, la valoració que al senyor Nahuel li fan els enquestats, que, per cert, eh, en antes que reunida soles, a vostè no li donaven ni un sol regidor, crec que aquest pacte de més Gandia, que més que per a salvar a Gandia és per a salvar a l'esquerra dels socialistes, doncs pareix que a vostè personalment li vinga molt bé a l'hora de treure aquest acte de regidor. No obstant, parlant de l'enquesta, eh, nosaltres hem de dir que des del Partit Popular de Gandia, com he dit abans, fem moltes enquestes, ho hem fet sempre en aquesta legislatura i en la darrera. I sempre les fem per a polsar, com dic, aquesta opinió ciutadana. I l'important de les enquestes no és el resultat este, de forma puntual, sinó és la tendència que nosaltres es podem mostrar i aquestes enquestes. I la tendència va consolidant-se. Una tendència on el Partit Popular es manté, té un sòl electoral, una fidelitat de vot important entre els seus votants, on el Partit Socialista cada vegada baixa més i tindrà el pitjor resultat de la seva història, i si no, al temps, i on hi ha una força emergent, que en aquest cas era compromís, perquè encara no havien fet l'enquesta en més gandia, que pucha que ixe pacte de l'esquerra de la ciutat en més Gandia pot suposar un increment exponencial dels vots? Efectivament, i jo així no ho crec, fins al punt que nosaltres creguem que l'adversari polític en les pròximes eleccions no serà el Partit Socialista de Iana Morant, sinó que serà l'esquerra de la ciutat en ixe front popular que encapçala la companya Milbaques del senyor Nahuel, que eh vol que l'esquerra sigui la pròxima alcaldessa. Aixe serà el nostre objectiu ixe és el nostre adversari polític i les enquestes, encara que no reflectís més gandaia, tot ho indiquen. Respecte a lo que comentava el Sr. González de Podemos, efectivament nosaltres no estem digent que la gent ho ha enclavat aquesta pregunta per a la confusió entre Guanyem, Gandia i Podemos. El que diu l'empresa, que és una empresa seriosa que vostè pot consultar, que ha treballat per a les esquerres d'aquesta ciutat, que ha treballat per a l'Ajuntament de Gandia en una administració socialista i que fa treballs sociològics i d'enquestes arreu de tot l'Estat, aquesta empresa el que diu després de fer l'enquesta i fer les preguntes, és que hi ha una confusió generalitzada en la ciudad, cuando el votante de Podemos vuelve a votar a Podemos, y identifica a Podemos en el ámbito municipal en la marca Guanyem. ¿Por qué? No porque... Bueno, empresa Ese te... documento se ha valorado, dice mi acabada. No el, no me no, no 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 por favor. La gente que vuelve a votar a Podemos identifica mayoritariamente la marca Podemos en el ámbito municipal en Guanyem, porque la marca Guanyem está afensa eh, y se renom. en l'àmbit municipal, a tota Espanya com a representant de Podemos. Per tant, hi ha un vot importantíssim de fins a tres regidors de gent de Gandia que vol votar a Podemos i que o votarà Podemos o votarà altres forces polítiques que eh, li puguen pareixer. Altres partits polítics també tenen enquestes. La qüestió és per què no les trauen. El Partit Socialista segur que té enquestes, però no les trauran mai, perquè sap que té els mateixos resultats que nosaltres tenim. Per això tenen por de treure aquestes enquestes i per això les amaguen. I per tant, per tant, encara que aquesta enquesta és molt favorable al Partit Popular, encara que ens dona ànims per a continuar treballant perquè el nostre objectiu és tindre una majoria suficient per a dur endavant i consolidar el programa de guarda del Partit Popular. Davant de tot això, el més important, i això crec que estem tots d'acord, és el dia de les votacions. Perquè jo me'n recordo de de l'enquesta que va fer el Partit Popular a l'any 2007, que donava majoria absoluta i que ningú se la creia i que se van riure d'aixa enquesta i que dien que era una presa de pèl i després van treure majoria absoluta. Per tant, a enemigo que huye puente de plata, no le distraigas, que va per el bon camí. Per tant, nosaltres a continuar treballant a continuar desenvolupant el nostre programa de govern i això és una ferramenta més que nosaltres tenim en compte per tal de polsar eh, l'opinió ciutadana. Des de replicar un parell de minuts i continuarem. A, a nosaltres, eh, si comentem aquesta enquesta, no és per la qüestió del resultat, la comentem per la qüestió de la manipulació. No pot ser que un partit polític que governe tragui una enquesta sense rigor periodístic i es gasten els seus mitjans privats, que té moltíssims a dia de difusió per a vendre aquesta imatge. Això me sembla una irresponsabilitat absoluta i això me sembla que teniu molta por al que està passant. Anem a veure, és lògic que, que hi ha barbaritats a aquesta enquesta. El Partit Popular, per una qüestió de, que el, de casos de corrupció massius que estan aguantant aquest, aquest, partit, baixa i damunt els europeus ho van veure clarament a la ciutat de Gandia com les enquestes que vosaltres fèieu no vos donava el resultat i vos vau pegar un colp molt gran a, a aquestes eleccions. Anem a veure, respecte al tema de com valores a, a, més Gandia, que serà la segona força, jo pense que serem la primera força, estic convençut. Nosaltres no, no som una força d'extrema esquerra, això és mentira, som una força d'extrema necessitat extrema necessitat de salvar aquesta ciutat, de salvar el, els sectors productius que estan abandonats, un model on ens sentim identificats tots i no el model short, un model on puguem participar els ciutadans i no que vingueu vosaltres als barris i es digueu el que tenen que fer, com el cas del Parc Sant Pere, que, que les obres van a començar d'ací molt poquet, quan esteu ignorant el que pensen els veïns, com el cas els casos de participació que han hagut en aquesta ciutat que són massius, on s'ha obviat l'opinió dels veïns, com el cas de la UIR, com el, com el cas de les remodelacions de totes les places verdes d'aquesta ciutat. Per tant, més gandia no és una extrema esquerra, és una extrema necessitat de canviar aquesta ciutat. Bé. Vale, un segon, per favor, acabe. Eh... Respecte al tema d'Esquerra Unida, com he dit abans, clar, si acabem creguent el que diu l'enquesta, diu que tenim entre 0 i 1, val? cosa que és falsa. És falsa. Si vosaltres mateixa ens doneu 0 i 1, òbviament que estem estem molt per damunt d'aquesta realitat. Com he dit abans, nosaltres sumem, unim i fem força, perquè és el que hem de fer actualment. El Partit Socialista, igual, jo no estic massa content per com han reaccionat davant, de, davant de, del tema de Més Gandia, crec que, crec que ens parlen en condescendència quan és una errada, perquè ells, ells són part culpable de la situació econòmica d'aquesta ciutat, molt més el Partit Popular, que en quatre anys encara seguís parlant del Partit Socialista com si foren a les eleccions, però nosaltres ja anem a guanyar, i sí, totalment a guanyar. Bé, dit això, entrem en el kit de la qüestió, senyora Richard, perquè ara tenim ja l'assignació de consexals, el PP trau, està arrosant la majoria absoluta, 12-13, el Partit Socialista eh, la debacle és total, entre 4 i 6, compromís es queda entre 3 i 5, guanyem 3-4, Ciutadans 01, Esquerra Unida 01, Esbert 01 i el Partit Social de Gandia ni se ve ni se l'espera com hem dit antes. Doncs no, nada, a seguir apostant i a seguir treballant. Jo no em crec que el Partit Popular en aquest moment estigui en la majoria absoluta. Tampoc vull pensar que els 4-5 o del PSOE siguin reals el resultat és guanyem, pense que està totalment manipulat, pense que el tema de Podemos, vorem Podemos en qui acaba i a qui acaba apoyant en la ciutat de Gandia, perquè pot ser que acabe a més Gandia, pot ser que acabe nosaltres, pot ser que acabe el PSOE, no sabem, ells eh? si encara no han decidit quina opció van apoyar i serà, i serà decisiu, eh? aquí vaig apoyar Podemos en aquesta ciutat, serà molt decisiu. El tema d'Esquerra de Esquerra Unida, hem de sumar-lo també a més Gandia ja, el tema de Ciutadans, en aquest moment, pràcticament no estan fent ni cap tipus d'aposta, ni, ni cap tipus de, de, de proposta, ni, ni res, no? Ho peguem estranya molt que no entre, després de posar els resultats que va tindre en les europees, i nosaltres, bueno, seguim jugant. Hem de jugar ara un poc, que la, que la gent a mi em coneix molt, si és de veres que em tenen, pareix ser, no?, entre cometes, que em tenen prou valorada, doncs ara hem de lligar el nom de partit social a Mònica Richard, a veure com va i a seguir xuant la, la baralla, les ganes no em va perdre les, això este, està clar. En este cas, senyor Pérez, una cosa pense que és meridiana, no? i és que el Partit Popular, siga el que demana aquesta enquesta, agarra una empresa totalment asèptica. Eh, a aquesta empresa igual li dona donar uns resultats que donar uns altres, per a té que enganyar o fer, diguem, el llit eh, a favor de lo que vull que eren, en, en este cas els populars. No, en este cas, eh, si busquem la història de la ciutat, eh, ho havia apuntat Víctor antes, en el 2007, va guanyar el Partit Popular, de eh, Gandia, i no va passar res, en este cas. I, i li va costar el, el, cap a una alcaldessa de tant de prestigi com Pepa Frau. I va imposar el número 2, que era José Manuel Orengo. Eh, els partits que avui acompanyen a, a Nahuel en tots els respectes, que demanaven el cap de José Manuel Orengo en bandeja de plata, paraules d'íxit, de Josep Miquel Moya, perquè era un regidor d'Hisenda, bueno, no les animarà a escriure van dir, va ser poquet i ben dit. El va anar a a ser alcalde de Gandia. I ara, eh, les últimes eleccions, guanya el Partit Popular. I aquí té una cosa clara, encara que a molta gent li girrie, li moleste, li cabretxe o li indigne. La ciutat de Gandia és de dretes. Molt que li pesa a molta gent, és de dretes. Sempre ha sigut de dretes. A tres calces són, si el Partit Popular ha acertat o no, meridianament o no, el, el candidat. Però tots tenim clar, si contem des de l'època de la democràcia fins avui, quants vots de la ciutat de Gandia s'han anat cap a la Generalitat Valenciana. <coughs> és a dir, Gandia ha votat sempre Partit Popular. Què és el que passa? Que la unió de forces d'esquerres, de, de, sumat a que el Partit Popular no trobava un líder, en aquest cas carismàtic, com siga, aleshores sempre ha anat en contra del Partit Popular. Però també és cert, Nahuel, eh, entenc que eh, aquesta extrema necessitat de l'extrema esquerra o de l'esquerra moderada o de l'esquerra més a l'esquerra del sud. No, falta parlar d'esquerres i dretes. No, no, sí. no sí. Lo, on vaig a dir, anem a veure, també sí, m'has de... de convèncer tu a mi sí. en aquest cas de que eh, la gent que concorreix a, a, més Gandia eh, no és responsable de la situació actual de la ciutat, perquè així pari ser que va venir un arquitecte i s'ho van portar tot. I nunca més governó la ciutat de Gandia ni la unitat del poble de valencià ni el bloc nacionalista. I això també hi ha que fer a vegades un poc de, de, de contricció i de dolor dels pecats. A veure, en algun punt de la història de la ciutat, per a balafiar 240, vols que n'hi posem el bp 60 o 40 o 30, n'hem posat 240 milions d'euros, alguna responsabilitat tindrà algú de l'esquerra que compartís en tu aquesta llista i que vol ser alternativa a la ciutat. Anem a veure si sí, són poques i ens coneguem tots ja. Aleshores, eh, l'enquesta és un model per a veure com està la ciutat, per a posar-la i ha que fer també molt, molt d'acte de, de, de contricció. Aleshores, eh, ni, ni el Partit Popular ha, ha, ha fet la, la bancarrota mundial en l'Ajuntament de Gandia, ni sols el Partit Socialista és responsable. ¿Cuál es la No, voy a echar ¿eh? ¿Eh? no, a, a donar paso a, a un vídeo, inmediatamente bueno, Donar la palabra y a partir de ahí tendré un minuto para poner eh, punto y final a, a este tema. La pregunta, peras las cuatro, después de la contestación del señor Nahuel, será la Mateisa, pero primero Sencam, eh, que es el que diría el señor Torró eh, al respecto. Ese número de indecisos que hay en la encuesta que no sabe, no contesta, no conoce, no está, ¿vale? Esos eh, eh, se supone que votarán. Muchos de ellos, de esos indecisos, vienen del Partido Popular. El Partido Popular es un partido y su votante mucho más reservado y conservador que el, el, los votantes de izquierda que son del PSOE o son de comunistas o son de lo que tenga que ser y lo, y lo presumen. ¿Vale? La gente del Partido Popular es mucho más conservada y siempre lo ha sido. Siempre se manifiesta menor. Esperemos que haya ahí un caladero de votos importante donde pueda pescar el Partido Popular. Esa indecisión, señor Soler, le, le comentaré enseguida. Eh, per al·lusions. Anem a veure, no és el mateix governar aquesta ciutat en aquests temps que fa 10 anys o fa 8 anys. Evidentment, i per a començar, no és el mateix estar en el govern, estar en l'alcaldia, que acompanyar un pacte de govern. No és el mateix. De totes formes, nosaltres, en hem dit, volíem responsabilitats i actualment puc dir que la nostra llista és en gent renovada, gent jove i gent compromesa amb aquesta ciutat. Respecte al tema de dretes o esquerres, nosaltres no entrem en el debat ideològic. Si mirem el programa i el que demanem a la ciutadania és que miren el nostre programa i també el procés de Més Gandia, que és un procés exemplar de 8 mesos de treball, d'unitat, de sentar-nos en comú, perquè com, com si parlem d'ideologia parlem de diferències. Jo en compromís i en el bloc tinc moltes diferències ideològiques. Però en aquest cas, el bé de la meva ciutat està per damunt d'aquestes diferències ideològiques. I jo sento en, en un company de compromís i pense que democratitzar Gandia, que fer una auditoria al deute per veure qui ha agafat aquests diners i qui ha fet aquests diners, està per damunt de de ideologías. Por lo tanto, no me va a hacer un pacto de esquerres, no me va a hacer un pacto de salvación local para que esta ciudad. Respecto a palabras de Arturo Torró, vamos, cree que son vergonzosos. Cualsea persona pero, que sí no, no no te no todo adelante es no bueno, pues no no, pero vamos, pero que, que diga que para para donar un poquito de amor el programa, si no, no, que, que, que que tenga que diga que te trece residuos en la encuesta y que da los indecisos son del Partido Popular y a desprendernos el PL de una manera, vamos, increíble. Bueno, Jo vull que senyor Nahuel. Vostè pot creure o no l'enquesta. No està feta perquè el senyor Nahuel i més gandies se la creguin. Està feta perquè és una ferramenta nostra de treball. Parlant d'aquest percentatge alt d'indecisos, estem parlant d'un 30%, 30%. d'indecisos que eh, quan vegem la lletra menuda de l'enquesta observem que la pràctica majoria són votants del PP. És vot ocult al Partit Popular i que encara no ha decidit el seu, el seu vot. Eh, el Pérez parlava de la particularitat o la peculiaritat de Gandia, i és cert, Gandia té un bot o té una ciudanía que vota de manera molt intel·ligent, i està la Hemeroteca i el Historic per recordar-ho. Eh, no cal pensar quan en les municipals un ciutadà vota un partit i en les autonòmiques vota a altre partit, perquè sap perfectament el que vol votar i tria aquestes opcions polítiques eh de forma divergent. Pertant, eh és molt possible, és molt possible que encara que el Partit Popular a la resta d'Espanya estiga mantenint-se o baixant, de cert, que en la nostra ciutat, per les particularitats, per la característica del líder o per la gestió municipal, el Partit Popular se mantinga en aquesta majoria quasi absoluta. Per tant, aquest vot ocult serà el que finalment decidisca eh, una majoria absoluta o no. El Partit Popular té un votant que pertany a la majoria, a la majoria silenciosa d'aquesta ciutat. O sigui, hi ha molta gent d'esquerres que és molt activa eh, a l'hora de manifestar-se, a l'hora de portar una pancarta, a l'hora de parlar en públic, però hi ha moltíssima més gent que va manifestar la seva voluntat política quan toca, que és el dia de les eleccions. I aquesta majoria silenciosa és la que dona victòries en unes eleccions municipals. I la majoria silenciosa és la que fins ara ha recolzat sempre les polítiques de centre i de centre dreta del Partit Popular. I la majoria silenciosa serà la que decidirà si hi ha una majoria absoluta del Partit Popular o no a Gandia. Després, el panorama polític ha canviat completament. O sigui, són nous temps per a la política en nous actors. I per tant, la gent ha de saber que el pròxim 24 de maig hi haurà dues possibilitats de gestió a Gandia. Una, la eh, encapçalada per la companya del senyor Nahuel, la senyora Milbaques, que és un conglomerat de partits nacionalistes, com Compromís, partits comunistes, com Esquerra Unida, i partits clarament pancatalanistes, com Esquerra Republicana de Catalunya o del País Valencià. Això és més gandia i és una opció legítima, en la qual, evidentment, jo no tinc res ideològicament que compartir, però que la ciutadania tindrà dret a votar si creu convenient. I això serà l'opció de les esquerres de la ciutat. I després estarà l'opció moderada i de centre que representen les sigles del Partit Popular i el seu candidat Arturo Torró. Les dues opcions són igualment vàlides i les dues opcions són igualment democràtiques, però la gent ha de saber que el pròxim 25 de maig podem tindre a l'alcalde Arturo Torró al capdavant de l'Ajuntament o a l'alcaldessa Lorena Milbaques al capdavant de l'Ajuntament. I aquesta partida és la que es juga a partir d'ara i aquest és el debat polític que jo crec que tindrà lloc fins al 24 de maig. És... Hem consumit la primera mitja del programa, fem una brevíssima pausa, tornem d'immediat amb més contingut. Tornem, tornem amb tots vostès en el tema de l'enquesta. Entrarem ja en recta final. Senyora Mònica Richard, vostè volia afegir alguna cosa. Sí, gràcies. És que em llama moder... poderosament l'atenció, no?, quan Noel diu som gent renovada i jove. Jo penso que gent jove són, però la seva candidata alcaldessa, Lorena Milbaques, va ser assessora de govern en la legislatura 2003-2007. Ve d'un govern, de... de pacte de govern socialista amb Partit Popular, o sigui sea que renovada, no?, té una certa història, igual que jo, no? Tenim a la nostra esquena pues, uns anys de govern i una experiència i també m'ha apoderat l'atenció quan són uns partits d'esquerra, esquerra de, de tota la vida són partits que sempre han defensat l'esquerra és tres partits que, que formen més Gandia i ara ja van al discurs de centro, és un poc com Pablo Iglesias, soy Podemos però ara soc la dreta quan a mi particularment i a Partit Social ens han tildat per ser un centre esquerra o una esquerra moderada Vale, ens han tildat de poc més que de fages o peperos o amigos de Arturo i ens han tildat de porte sentint això un any. I ara resulta que tota l'esquerra de la de la ciutat que se suma a fer un partit que ens sembla bé i que la gent d'esquerres tinga i opció, ara pareix que ja esquerra o no és esquerra, ara hi ja anem al centre o anem a la necessitat. No em queda massa clara. Podem pues, a canviar de tema, anem a canviar de tema perquè curiosament tenien que parar de mes de mes gandia. Deixa esa d'eixa unió, senyor Pérez, que ha fet compromís, Esquerra Unida i Esquerra Republicana. Eh, moltes vegades els còctels fan bon gust. Este pensa vostè que pot fer bon gust o pot ser una barreja un poc eh, estranya? Companyeros de viatge hacia el camino. Dos estrens, fa bon gust i algú li sentarà mal. Aleshores fa bon gust perquè benvinguda siga la voluntat popular dels de tres eh, partits polítics eh, d'aglutinar-se i fer una, una llista. Per tant, eh, tots els ja respectes i admiració i endavant, a treballar per la ciutat. Per altra banda, és el tema més dolent és el Partit Socialista, que fins ara apareixia que era el número 1 en la ciutat, i eh, si veus que l'esquerra està desfragmentant-se, bé a través del Partit Social de Gandia, com ho puc comprovar, bé a través de, d'eixes forces emergents i bé a través de, d'eixe pacte de més Gandia, eh, anem a veure, l'anem es convertirà en canviant les sigles en amén, perquè al pas que anem, anem a veure, el socialisme no està en les millors hores. Encara no hem vist a cap de, de del PSOE de entonat el mea culpa de la situació ruïnosa que té la ciutat. A veure, en este cas Nahuel parla de, de gent jove, de gent renovada, de gent que noves idees, eh, un barrejat de tot, vale, correcte, però anem a vore, és es que en el Partit Socialista no sabem encara ni qui està, ni qui el dirigeix, ni si s'han despegat del lastre de lo que significava el anterior govern a on va portar aquesta esta ciutat, i aleshores eh, en este cas benvinguda siga a eixa coalició d'esquerres que supose que serà qui li posarà el punt sobre la I al Partit Socialista de Gandia. Ja no serà tot contra Arturo Torró, sinó també hi haurà que veure més allà de l'esquerra que també n'hi ha vida. En aquest cas, senyor Nahuel, estàs tots els que sois o sois tots els que estais? És es a dir, tireu en menys més forces d'esquerres eh, amb vosaltres o és que sou, sou suficients? Nosaltres, el procés ha sigut molt, molt exemplar. Nosaltres el que vam fer va ser convocar a totes les forces i moviments socials de Gandia eh, a una assemblea, ens van trobar tots allà i vam parlar de que el futur de Gandia requeria un procés democràtic i un procés de participació. Unir-nos davant d'un programa de mínims municipal, que ahir no es contempla ni banderes ni ideologia, es contempla simplement qüestions locals com generar llocs de treball, quan actualment hi ha 9.000 aturats, o el tema, per exemple, dels desnonaments, que en maig en Gandia ve un desastre absolut perquè, perquè les moratòries de desnonaments que l'Ajuntament ha, pactat s'acaben. Però tant, nosaltres fem més esforç i van convidar altres forces. Els companys de Podemos ens van dir que estava en un procés intern prou complex i que n'hi havia que respectar aquests temps. Després d'això van acabar el seu procés, es van, van parlar molt amb ells i ells diuen que per una qüestió de que de Madrid els eh, imposaven que no podien recorrer a la fórmula de coalició de partits, tenien que recorrer a la forma d'agrupació d'electors, que és una fórmula que per a nosaltres sembla un poc perillosa perquè el pacte, eh, com es diu, la llei de transfugisme hi ha certes coses que no es poden complir. Per tant, al final nosaltres optaren per la coalició de partits perquè necessitaven tancar una llista ja i començar a treballar per Gandia i ells lamentablemente no podremos entrar desde que es proceso nosotros igual esperemos y confíen en que nos den el soporte porque pensemos que actualmente nuestra lista es la única lista de salvación para que esta ciudad respecto al tema de que dicho Mónica entonces claro si Lorena por ser asesora en aquel momento es eh, responsable del deuda cosa que es falsa y Ramón que hoy en día critica y sabe con él el error y las cosas ve y será la mejor alcaldesa que tenga un día vos te entonces respetes no podria ni participar en cap procés, perquè si ella, per ser vostè queda regidora jo no vull imaginar... Ja no, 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 no vull imaginar... Però sí, tenia informació perquè formava part del govern, o sigui, i igual eh, que jo, era... o sigui, era... jo, jo he el meu compa, he deixat de militar en el Partit Socialista perquè no comulgava amb ells, eh? clar, jo he no, muntat no, una òbviament. altra opció. Eh, la, companya, la companya Lorena és molt crítica en, en l'etapa socialista i actualment estem en un procés per guanyar aquestes ja, eleccions d'aquesta ciutat. Que, que noves, noves no som, Val? però joves que siguen respecte, tots. Sí, respecte al tema ideològic, no, de, de sumar o restar, com he dit abans, eh, no és, jo soc d'esquerra, jo soc purament d'esquerra, inclús soc marxista, no t'importa dir-ho, i, i aquest senyor se dedica a dir-ho constantment, no t Pero igual que tiene ideología, se dis la nueva ideología para el bienestar municipal, para una cuestión municipal. En nos no estén para hablar de banderas, no estén para hablar de himnes, no estén para hablar de cuestiones ideológicas. Estén en un momento histórico para hablar de emergencia social. Una emergencia social que es dramática y que, a que es partido del Partido Popular, ha engañado a la gente, que ahora empleo. quan estem en 9.000 aturats a aquesta ciutat. I això ho sap tot el món. El votant de dretes, per més de dretes que ha sigut tota la vida, està passant igual de mal que el votant d'esquerres. I això és la realitat que té aquesta ciutat. Per tant, el votant de dretes no té per què creure's que el model de ciutat és gandia sort. El votant de dretes no té per què pensar que en aquesta ciutat es poden despilfarrar diners en obres públiques i en, i en històries quan la gent està passant mal. Per tant, la gent de dretes no té que elegir ara mateix d'una manera ideològica. La gent de dretes o la gent d'esquerres té que elegir per bé d'aquesta ciutat i participar en un procés democràtic que ens involucre a tots però en aquest cas també s'ha fet coses molt positives, no, senyor Soler? Sí. Perquè pareix que no, que no, no, no ho fer res bo. Sí. Ara, bé, bueno, eh, jo vull que aclarin una cosa perquè nosaltres des del Partit Popular d'Endia vam llançar el repte eh, que sempre hem cregut que és positiu per a, per a la gent i és que eh, els pactes han de ser preelectorals, no d'amagats en un despatx després de les eleccions repartint-se regidories i departaments municipals. I per això m'alegre que en aquest cas més gran dia pogut conformar i m'hauria agradat que inclús s'hagin sumat més partits perquè la gent té dret a saber quan va votar quin programa polític està votant, quin alcalde o alcaldessa està votant i quin és el seu programa de govern. Per tant, benvingut sigui aquest nou pacte perquè així aclarim molt les coses cara ara a les eleccions municipals. I ojalà puguem sumar-se més partits perquè al final la gent ha de veure que hi ha dos models ben contraposats, un, el que representa el Partit Popular i altre el que representa, en este cas, eh, Més Gàndia. Encara que jo també coincidís que no és gent nova en política, tant en la llista electoral com la seva candidata, porta moltíssims anys en política, evidentment, amb el seu grau de responsabilitat, però el bloc compromís és el partit que ha sustentat i li ha donat vida des de sempre al Partit Socialista en Gandia. Doncs quan diuen això d'acabar amb el bipartidisme, jo crec que és més acabar amb el Partit Popular, perquè el Partit Socialista, en aquest cas, la senyora Milbaques, té unes arrels ben profundes. I, a més, Incident en el que parlàvem de l'aquesta, hi ha una dada molt curiosa en la davallada històrica del Partit Socialista i és que els votants del Partit Socialista valoren positivament, quasi fins al mateix nivell, a Lorena Milbaques, a la candidata de Més Gandia, i per tant, ahí pot, pot produir-se un sorpasso, una fuga important de vots cap a aquesta candidata. Eh, pero voy a insistir en la necesidad de la ideología también. Yo no creo que en Podemos que no existen las Escarres y la DRETA. hay diferentes formas de gestionar según la ideología. Y no os lo matéis ser de izquierdas que tienen una visión liberal de la economía. Porque las Escarres que representa el señor Nahuel y la chen que le acompaña, pues a mí me falo, Es una cosa un poquito antigua ya. Y machinen y ahí matéis ha reconocido, un posible gobernador de la señora Milva, que es como alcaldesa, y un marxista como el señor Nahuel González, de rechidor de economía y senda. Es para posarse a temblar. va posar-se a tremolar perquè, evidentment, que la ideologia compta i que quan uno té una visió d'esquerres, i a més d'una esquerra, jo crec que, com dic, fa olor a vell, a vell eh, pot impulsar diferents polítiques segons la seva forma de pensar. Per tant, és important la ideologia i és important el projecte de ciutat que cadascú aporta per a que el valoren els ciutadans. Això ens porta a la disjuntiva que a partir d'ara, aquests tres mesos que queden per a eleccions, la gent tindrà l'opció de Lorena Milbaques, es o Arturo Torró perquè el PSOE eh, s'ha desfet eh, com, com el sucre. Sí, sembla que, que està tot abocat ahí, salvo que no passe algo estrany al llarg de les pròximes setmanes, eh, va tot per ahir, tenint en compte que aquesta agrupació de, de lectors, eixa, eixa l'agrupació de partits i la coalició de Més Gandia identifica clarament el model de ciutat que volen, que proposen i benvinguda siga, si la gent creu en ells. I per altra banda tenim la continuïtat de lo que hi ha, és a dir, la continuïtat de, de del parc aquàtic, de les obres, de tot allò que s'ha anunciat i que s'ha fet bé, que a un s'agradarà més o menys, que us tindran clar que l'atur depèn o no directament de, de, de l'Ajuntament de Gandia, de que la ciutat va movent-se i va canviant, o no, o per contra eh, optaran per l'opció de més Gandia, i de moment ja n'hi ha dos jugadors eh, clarificats en el terreny de joc. Per tant, el test de descompte a, a, a si resulta que no arriba ni a jugar al partit. I això aquí no diu molt en compte. És a dir, tenim dues posicions, i en aquest cas el Pasquebec. Per què? Doncs pues perquè no s'ha fet una oposició constructiva des del, pa, de, des del Partit Socialista. No s'ha intentat dir, senyor Artur Torró, s'ha equivocat en això, però ha encertat en allò. Aleshores ha sigut tots la paraula fer fora, que, que dona un poc de, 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 grima, no? fer fora el Partit Popular, fer fora Arturo Torró. Aleshores eh, tropeçaran eixos dos condicionants o Més Gandia o el Partit Popular, perquè el pas que anem el PSOE... Mònica, uh -huh. en aquest cas, si Més Gandia li oferirà la mà al Partit Social de Gandia, estaríeu disposts a agafar-la? Nosaltres estem disposts a sentar-nos i a parlar amb qualsevol persona. Hi ha punts que estem completament d'acord amb ells, com és el tema de que hi ha una realitat social al carrer que està patint molt, hi ha gent que està patint molt i en aquest moment el govern municipal no està donant cap tipus de resposta i estem completament d'acord. Hi ha temes que jo penso que nosaltres, com per exemple el turisme, no anem de la mà Nosaltres fem una aposta per el turisme i la regeneració econòmica com a tal i, i penso que ells no, no ho sé, tot seria sentar-nos i, i debatir-ho. Eh? No tindríem cap tipus de problema. Sí que m'agradaria també, perquè esteu un poc eh, valorant eh, l'alcalde Arturo Torró o alcalde Salón Milbaques i els partits emergents, jo penso que tenim molt a dir, no sabem què va passar amb nosaltres i pense que podem donar alguna que altra sorpresa a tots els partits emergents, o sigui sea, que no m'agradaria que ni mos ningunejareu ni mos deixareu de costat, que ahir estem i alguna cosa podem arribar a la fer. Prova, la prova la... és que esteu així. A... Sí. No, però I no sé si us veu alcaldessa. Bueno, podria ser, home, no, el veus alcaldessa, dos en un home, costat, dos si no, no, en l'altre i Mònica si no, Richard... Pues todo to, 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 to podria ser, ¿no? O sea, yo no, vaig a seguir treballant. To, todo puede pasar. I ara, I ara anem a... No seria el primer a, cas que es dona, eh? Anem bona, a avançar eh? un peliu en el, en el mm. temps, anem a supondre en este cas que eh, la concurrència de forces d'esquerres, bueno, pues tombaren la majoria absoluta del Partit Popular. S'agarraríeu de la mà del PSOE que vos ha tirat a deu allò? Com he dit abans, nosaltres eh, en, en aquest procés i en, en aquesta eh, fet que més que en dia apareguen en el panorama polític, el que volem dir és que primer que tot aspirem a guanyar. I ens sentim guanyadors i pensem que, que el nostre procés ha sigut exemplar perquè els ciutadans han participat. Però perdona, sense ser, ser guanyadors és una majoria absoluta? O... Correcte, correcte. Sí, sí, sí. Jo no tinc cap dubte de que podem tornar una majoria absoluta. Perquè com he dit abans, quan es veuen casos de corrupció massius al Partit Popular, quan un alcalde diu que 1.000 euros és un lloguer, eh, bueno, diu una paraulota Era i insulta... Era una frase feta. Bueno, no, una frase terrible. Abuel. Una frase terrible. Quan un alcalde menysprea a Ciutadans, dona igual que, que, siguin de dretes o d'esquerres, simplement està fent los mal. Nosaltres pensem que un codi ètic com el que, com el que tenim i els Ciutadans han fet i han elaborat per a més gran dia on hi hagi un tope salarial, on hi hagi X legislatures com a màxim, i hi hagi una sèrie de condicions, això una persona de dretes ho pot assimilar perfectament. No és un extrem ideològic. Un extrem ideològic és agafar i tratar els immigrants de Gandia com si foren enemics. Això és un extrem ideològic. Nosaltres no anem per aquest camí. Com he dit abans, busquem una forma de convivència gran. Eh, el, tema, el tema que ha dit de, del turisme, nosaltres, clar que apostem pel turisme. El que pensem és que per a promocionar el turisme s'ha de tenir un model de ciutat. No s'ha d'agafar només un sector, com és el, el, sector de, del turisme de, de, de joves, el turisme de botelló, i gastar-lo com a referent. Nosaltres pensem que tenim recursos naturals, com és la UIR, com és la marxal, que s'han de potenciar, s'han d'estimar i s'han de gastar com a, com a valor turístic, també per a desestacionalitzar una platja que està pràcticament morta, on els comerciants estan fatal, que m'ho diuen constantment. Però tant, nosaltres sí que tenim un model de turisme i si Acompanyant Mònica, igual que qui vulgui, que els grups de treball de més gandia de la qüestió econòmica, d'economia, de participen perquè estan fent una assemblea entre tots les propostes econòmiques. Em sembla molt bé això del turisme, per exemple. Estàs parlant de, sí. de la platja de la Ull, per sí, exemple. Sí, sí. Si, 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 el teu partit, te'l cometes? El, me... el teu partit, anem a veure, mm. més gandia. Hmm. Resulta que cobra Liby a la gente que está allí y declara urbanizable la UIR. Es que no, no, yo ya decí sí perdemos bueno, a Noel. No, no Deme, amor, es que ahora, es No vas a entrar en el debate de, de, no, de, de que es una urbanizable que va a ser en cierta forma para protegerlo pero el que está proyectando allí un camping que va a destrozar el medio ambiente absoluto y, la, y la, el ecosistema es el Partido Popular. ¿Nos de todas formas? Y el que cobra IBI a los propietarios de la Uir es que este eh, qui, qui es el teu partido es decir que no me aclaris ya el meu partido no como he dicho más mes Gandía es una fuerza nueva y mes Gandía el que va a en la Uir es el que digo en el programa nosotros no le hemos engañado a, a ninguno y son transparentes y en el tema medioambiental tenemos a los mejores a experts en materia ecológica eh, y en materia de turismo ecológico que tenemos en esta ciudad como es el compañero Xavier Ródenas, que va de 5 en la lista de mes Gandía que es un expert increíble al volante de com Fer que la Uir es cuide y siga un, una potencia y grande. Una una me bar... que una un segundo, me queda un segundo, El tema de Lorena, Comedita es la mejor candidata que pueda haber. Han hecho una, una oposición mol, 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 bona. Han trabajado muchísimo y será la mejor alcaldesa que puede tener esta ciudad. Estic segurísimo. El candidato, señor Soler. <susurra> increíbles compañeros de viaje hacia Eso, el camino. Eh, y una frase de la política hace extraños compañeros de cama, de cama, de viaje. I, i veure parlar al senyor Nahuel amb aquesta èmfasi de la companya Milvaques, doncs, evitar que produís un, un poc d'estranyesa, però bé, és el pacte al que han arribat i, i, i jo respecte. El que jo sempre he criticat de l'esquerra, en general, però de l'esquerra en particular d'aquesta ciutat, és que l'únic programa, l'únic punt en el seu projecte polític és política en negatiu, tirar al Partit Popular. No tenen un altre objectiu. No poden suportar Eh, la disputa democràtica i que la ciutadania recolze de forma majoritària un projecte de centre, de centre dreta, com és el Partit Popular. No ho poden suportar. I no ho poden suportar, especialment en Gandia, perquè durant 28 anys han pensat que este era el seu cortijo particular i que el Partit Socialista, i que el Partit Socialista, i que el Partit Socialista, que el partit socialista, que el partit socialista amb el qual Esquerra Unida ha tingut eh, algunes trobades en el passat i ha format part de projectes comuns, és a dir, no som nous en política, no som nous en política, per tant, eh, això és l'únic objectiu, l'odi al Partit Popular que creguem que no és una cosa eh, lògica, perquè al final un està en política per aportar, per assumar, per a presentar el seu projecte i que si la ciutadania el recolza el tira avant. Per tant, fa eh, eh importància a la ideologia. Parlava el senyor Nahuel del senyor Xavier Ródenas. Eh, que li digui a vostè, al senyor Ródenas que la ideologia no és important i que no van a tindre en compte la ideologia. pues jo crec que s'espantarà un poquet. Perquè al final vostès tenen un model de ciutat que ve molt definit per lo que han marcat en aquests anys d'oposició. No al parc aquàtic, no al centre de desenvolupament agrícola, no a polítiques turístiques d'activació de la nostra platja, no al camp de golf i sí, per exemple, a l'empadronament massiu i a retornar a eixer portes per a tots en la ciutat de Gandia. Són models distints i la ciutadania ha de saber tot això. I jo respecte vostè el que pensa i el que proposa, però també respecte el que en aquesta majoria social que tenim de govern, almenys fins al 24 de maig, podem fer el, com a govern de la ciutat. Bé, canviem de tema perquè penso que ja tenim prou clar que és el que pensen per un costat més Gandia, que és el que pensa o que eh, aporta el Partit Popular. I en aquest cas, senyora Richard, de nou, s'ha tapiat una vivenda en Benipescar. Vostè recolza aquest tipus d'accions perquè l'alegria ha sigut immensa per part del veïnat que ve que ahir entraven justament no coses guapetes, boniques sí. ni eròtiques. Nosaltres apostarem i aplaudirem qualsevol tipus de mesura que dóna benestar benestar social als veïns i qualitat de vida als veïns de, de qualsevol barriada que, de les que s'està treballant i de, les, i de les vivendes que s'estan tancant i que a la fi són vivendes pues, problemàtiques per a tots els seus veïns i amb gent no massa agradable que conviu allà dins. Què penseu al respecte d'aquestes accions? Bé, per acabar en la puntilla de Víctor, nosaltres demanem a la gent que llisca el programa. Quan estigui programa, que llisca... Estem parlant de la vivenda ara, Tinc dret a rèplica. Per tant, nosaltres sí que fem política en positiu i sí que construïm un model de ciutat. I és el que estem fent. Estem treballant tots junts per tindre un model de ciutat que ens representi a tots. El Partit Popular no ens dona pànic a l'esquerra, dona pànic a molts ciutadans que estan parlant mal, com he dit abans, mentre vosaltres, a nivell d'estat, esteu y en casos de corrupción, y este vergüenza a Diana Val, por favor. No más entramos en Gandía Y tiene otra réplica. Respecto al tema de la vivienda, bien que cuando hay un caso como este, ya hay que solventar el problema. Pero solventar el problema no se trata nomás de tirar a la gente de las casas. En Gandía hay un problema de vivienda terrible, un problema que no está solventado. Nosotros, buen en una familia que incluso a me a los a las que ha reunido a nos no tenemos donde dormir, porque la ayuntamiento de Gandía no está preocupada por el lloverso social. Es banda y fins que gracias a la protesta y a un periodo van a conseguir el yoga social. Pero tanto, aquí en esta ciudad el principal problema que ni hay es la pobreza. Y por culpa de la pobreza y hay multísimos casos de delincuencia y de problemas sociales. Pero tanto, el que demanda en un ayuntamiento no es no que soluciones problemas de, de, de los veins, sino que no hay cap tipo de persona que siga dormida al carrer, que no hay un cap tipo de, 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 de ser humano en esta ciudad que no sabe pica una nada a dormir cada año. Porque eso es vergonzoso para unos gobernantes. Como dice eh, el que está fent Torró és vergonyós, perquè si hi aquestes fotos com el xèrif que tapia les cases, ¿sabes? quan realment la realitat de la, la part de la plataforma afectada per la hipoteca és que cada vegada hi ha més famílies que estan davant la, la plataforma a demanar una solució per a la seva vivenda, és lamentable, molt, molt, molt lamentable. Però en aquest cas no estem parlant de, del mateix, no? una cosa és el que estiga eh, fer no, bueno, se aquest tipus d'accions, una casos cosa hi ha és el, hi ha, hi, ha el hi ha que diferenciar la gent que no tinga sostre, que per això està les ajudes socials, i en eh, estos pisos que són ocupats, pisos pastera, que fa gràcia. Sí, senyor, està això, ben dit. Eh, que són ocupats i, i, i a qui li, realment li trasllades el problema és al veí, al que està en l'escala, al que està xuplant claro. la llum del contador, al que eh, pixa i caga, en perdó la paraula, dins d'una de, se vivenda sense el eh, que té necessari. Aleshores, tu estàs també, eh, també mm -hmm. el deus a la gent que paga impostos sí, i a la gent sí, sí. que és responsable i a la gent que viu en pau i tranquil·litat en, la, en el seu edifici. Aleshores, Serà o no serà el xèrif? Serà o no serà l'alcalde de Gandia? Diu, però el que està fent ho aprova moltíssima gent i ojalà en altres temps alguna gent de, de regidors o d'alcaldes haurien pres consciència d'aquest problema. Perquè darrere d'això també hi ha moltes màfies que exploten i cobren a moltíssima gent que damunt de ser pobres Pobres d'espirit i pobres de diners estan cobrant-los un lloguer en una casa que potser no és seva i estan vivint assinats 20 o 30 o 40 persones. O no es preocupa si les xiquetes, per ser dona, no van a escola i van a, comp a comprar en sa mare. Són situacions realment dramàtiques que darrere d'aquest xerif es destapen fins ara... Però pari... que, que, també, fins ara, que també sí, sí, no fins cosa, ara no. pareixia que no existia en Gandia, que era, li donàvem l'esquena. No, no, benvingut, així en aquestes actuacions. A modo, senyor Soler, 250 vivientes tapiades, totes elles eh, bé usurpades per gent de fora, i eh, la satisfacció veïnal és enorme, i aplaudixen a raviar aquest tipus de de Sí, una puntualització parlava el senyor Nahuel de la corrupció en Espanya i del Partit Popular i jo vull recordar-li que en Gandia les imputats les imputacions que hi ha, hi ha dos imputats són precisament de l'esquerra de la ciutat, no del Partit Popular. Dit això, quasi 260 pisos illegals tapiats. Això vol dir que moltíssimes famílies que estaven vivint enixes finques han millorat substancialment la seva qualitat de vida perquè no volguera jo ni al meu pitjor enemic que li tocara un piso d'estos de en la seva finca, perquè això és es insufrible. Jo he estat en eh, alguns tapiaments i és una autèntica barbaritat el que es feia allà dins. Ahir no van famílies, hi van màfies organitzades per a delinquir, prostitució, venda de drogues I, tot tipus perdona, de, de delictes. I perdona, Estemeguera, la norma és destrossar. Home, destrossar perquè no és seu, perquè van ocupar el pis, reventen la porta i fan en una habitació les seues necessitats. És absolutament inhumà. I el que li toca un pis d'això sap el que és partit. I si un ajuntament i un alcalde no estan per a fer aquest tipus d'actuacions, més val que se queden en casa. I si el senyor Nahuel i la seva esquerra no aprova aquest tipus d'actuacions i que l'alcalde faci tot això, perquè jo si fos un alcalde d'esquerres i fes aquest tipus d'actuacions, ho aplaudiria, perquè crec que és la seva responsabilitat i el que ha de fer. I això es fa gràcies a les forces policials que estan fent un treball excepcional en tot això, i se fa perquè hi ha directrius polítiques que ho marquen, perquè s'està fent ara, perquè en l'anterior legislatura no es va fer cap tapiament de piso il·legal. Això és voluntat política i això és pensar que la seguretat ciutadana és un actiu importantíssim a l'hora de desenvolupar la política. Per tant, les ideologies compten? Clar que compten, perquè darrere de la ideologia està aquest tipus d'accions, perquè en governs d'esquerres que hem tingut altres vegades en la ciutat, aquest tipus de polítiques i actuacions no s'han dut a terme. I el que fa l'alcalde Torró és tindre responsabilitat en els seus veïns. Per tant, són actuacions necessàries i no hi ha que confondre això en les persones que necessiten de vivendes socials que estan siguent ateses en l'Ajuntament de Gandia a través del Departament de Benestar Social, que estan treballant de valent els recursos municipals per tal de donar eixida als importants problemes que tenen algunes famílies i hem treballat moltíssim també en el tema dels desnonaments, on hem declarat Gandia i vostè, senyor González, ho sap, perquè eh, eh, s'ha treballat moltes vegades de forma eh, conjunta per tal de que les persones en famílies i en xiquets i xiquetes que desgraciadament tenen que patir aquesta situació, puguen tindre la mà estesa de l'Ajuntament de Gandia per a solucionar o per a pal·liar aquest problema. Per tant, no confongam les dues coses perquè una cosa, estem parlant de seguretat ciutadana i l'altra de polítiques de benestar social que són fonamentals en aquesta època. Bueno, pues anem a, a tancar en poesia sí, caminante no en el camino, se hace camino al andar bueno, y es que nos sí. han quedat a mitat de camí, signor Nahuel. el uh -huh. temps passa que no mos anterem y es que calves volem aportar tantes vale, coses que una, una de vegades que no pots ser cap de, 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 de puntuació. Punt sí, senyora, que senyora Richard, estar. moltíssimes gràcies, molt bon nit, no tenim temps. Gràcies, no tenim temps per a més. Sí, se, senyor gràcies. Pérez, moltíssimes gràcies. Senyor Nahuel, perdone, però moltíssimes gràcies. El temps ja veu que és impecable o implacable. No, tots igual, però gràcies. sí. Moltes gràcies, un plaer. I a vostès, com sempre, que diguem, són els que tenen l'última paraula. Més de la meitat de temes en el tinter, però eh, ja saben, les coses venen a la Xina. Gràcies, molt bona nit.